Hola, sóc l'Esther Caravaca i llegiré el Salm 35. Combat Jahvè contra els que combaten contra mi. Lluita contra els que lluiten contra mi. Pren l'escut petit i l'escut gran i alça't per ajudar-me. I trau la llança i enfronta't als meus perseguidors. Digues a la meva ànima, jo sóc la teva salvació. Que restin avergonyits i confosos els qui cerquin la meva ànima, que es facin enrere i siguin humiliats els qui tramen mal contra mi, que siguin com el boi davant del vent i que l'àngel del Jahvè els faci fugir, que llur camí sigui tenebra i relliscades i que l'àngel del Jahvè els persegueixi, perquè sense motiu han amagat contra mi la seva xarxa sobre una fossa, sense motiu han cavat un forat per a la meva ànima. Que la ruïna vingui sobre ell sense que se n'adoni, que l'atrapi la mateixa xarxa que parava, que caigui en aquella mateixa destrucció. I la meva ànima s'alegrarà en Jahvè, exultarà de goig en la seva salvació. Tots els meus ossos diran, Jahvè, qui és com tu, que alliberes el desvalgut del més fort que ell, i el pobre i el desvalgut del qui l'espolia? S'alcen testimonis violents, m'interroguen de coses que no conec, em paguen mal per bé, espolien la meva ànima. Però quan ells estaven malalts, jo em vestia de sac, humiliava la meva ànima amb dejunis i la meva pregària retornava al meu pit. Com per un amic, com per un germà meu, vaig captenir-me. M'inclinava entristit com el qui fa dol per la mare. Però quan vaig ensopegar, ells s'alegraren i es reuniren. S'emplegaren contra mi els abjectes, sense jo saber-ho. Em destrossaven i no paraven. Amb els profans paràsits burlaters fan cruixir llurs dents contra mi. Senyor, fins quan ho miraràs? Recupera la meva ànima de les seves ruïnes, la meva única dels lleons joves. Et donaré gràcies a la gran congregació. Et cantaré lloances enmig d'un poble nombrós. Que no s'alegrin a causa de mi els qui, sense motiu, són els meus enemics. Que no es facin joiet els que m'odien sense causa. Perquè ells no parlen de pau, sinó que rumien paraules traïdores contra els pacífics del país. I obren llur boca ben ampla contra mi i diuen, «Ah, ah, els nostres ulls ho han vist». Tu ho has vist, Jahvè, no callis, Senyor, no t'allunyis a mi. Alça't i desvella't per al meu judici, Déu meu i Senyor meu, per a la meva causa. Jutja'm, Jahvè, Déu meu, segons la teva justícia, i que ells no s'alegrin de mi. Que no diguis en el seu cor, ah, ànima nostra, que no diguin, l'hem engolit. Que els qui s'alegren del meu mal siguin tots alhora avergonyits i humiliats, que siguin coberts de vergonya i d'ultratge els qui s'han inflat contra mi, que ho celebrin i se n'alegrin els qui desitgen la meva justícia, i que diguin constantment que Jahvè sigui magnificat, que desitja la pau del seu servent, i la meva llengua proclamarà la teva justícia, tot el dia la teva lloança.